Coneixement. Millora professional. Innovació. Xarxa de contactes. Prestigi. Tant els sectors de l'alimentació com el de les ciències de la salut es troben entre els millors situats de cara a oportunitats professionals, especialment per a aquelles persones que tinguin la formació més adequada. La realització d'aquest programa et capacita per analitzar en detall la composició dels elements, els nutrients que la formen i les seves funcions en l'organisme. Et permet, a més, aplicar i avaluar diferents plans de millora de qualitat i seguretat alimentària, així com plans nutricionals, dietes o recomanacions per diferents col·lectius, diferents etapes evolutives o diferents situacions patològiques. Quan vaig acabar Biologia, vaig decidir especialitzar-me en nutrició i precisament aquest màster em va agradar perquè ho enfocava en com la nutrició pot afectar la salut. El programa està orientat a llicenciats o graduats en ciències de la salut o ciències biomèdiques que vulguin especialitzar-se en l'àmbit de la nutrició. El professorat del màster en Nutrició i Salut de la UOC és absolutament interdisciplinar perquè l'alimentació ho és en si mateixa i provenen tant de l'àmbit acadèmic com de l'àmbit de l'empresa privada i dintre de l'empresa tant del sector públic com del privat en si. Destacaria especialment que em va sorprendre la forma com aprenia. Jo estava acostumada a fer exàmens i ja està, i a la UOC s'estimula molt que facis treballs. I això t'obliga a buscar informació, a documentar-te, i crec que s'aprèn molt així. Però a través de la UOC i a través de la metodologia d'intercanvi continu, de fer diferents assignatures, d'intercanviar amb molts professors a l'hora de mantenir el contacte un cop que has marxat que has acabat els estudis, doncs jo crec que és una de les coses a destacar. Després, el fet de que el màster en Nutrició i Salut sigui oficial deixa la porta oberta per si mai em vull doctorar. M'havien parlat molt bé de la UOC. Tinc amigues que han estudiat altres coses i m'havien parlat bé d'aquest mètode. Les pràctiques poden realitzar-se de manera virtual, a través de simulació a les nostres aules, o bé amb convenis amb empreses associades o col·laboradores amb el programa. A més, l'estudiant també pot proporcionar el seu propi lloc de pràctiques per tal d'adaptar-lo al seu lloc de residència o donar-li flexibilitat per compaginar-lo amb la seva activitat laboral. Les sortides professionals van des de la planificació i gestió fins a directius del sector agroalimentari, fins a educadors nutricionals. Són diverses, tant com ho és en l'àmbit de l'alimentació.